està afectant el 2025. Aquest any, per primera vegada, aquí a Puig-reig ratificarem el nombrament dels senders de la corrida en ple municipal. Ens sembla que s'havia de fer i així ho farem i esperem que es consolidi any rere any. Ara el Toni Pérez us llegirà aquesta ratificació dels nombraments. Reunits a la llar d'avis de Doctor Llobaries el dia 1 de desembre de 2016, als 21:30, la senyora Alba Santa Maria, regidora de festes, la Junta i membres de la Comissió de la Corrida, es fa recompte de vots emesos pels membres de la Comissió per escollir els banderers de la Corrida 2017. Les persones més votades que han acceptat el càrrec i, per tant, són escollits com banderers de la Festa de la Corrida 2017 són banderer del Brux, Ingrid Simón Escallova. Amb els punts del ple.